La pubilla, de Josep Franquesa i Gomis. La pubilla, flors i violes i romaní. 1. Lo mas de les Alberedes no pot ser més ben posat. Per damunt hi té muntanya, per davall s'hi extén lo pla. D'un cantó s'hi veu la vila i d'un altre cantó el mar. En moltes lleugues enfora no se'n troba cap d'igual. A ponent tot és de vinyes, a llevant tot és de blats. S'obrix d'ofenor i de vida, obagues i oliverars, ocellets en xerradissa, pluges de flors de tot l'any, esplets que vinclen les branques, alegria, frescor i cants. Fonts clares i regalimen una aigua com un cristall. Boixos, herbes i moixeres reverdegen per son camp i encén a la primera hora quina olor de Montserrat. La caseta arrecerada va ser feta Déu sap quan. Sa flaire de pa moreno ja s'hi sent des del portal. És lo temple a on s'hi venera la senzillesa, la pau. L'amo de tota la hisenda, que ara és pes més de cor franc, ja ha posat son braç a prova, lo padrí cau de bondat, la padrina, pobra dona, no sap sinó de cantar. Quina gent! L'odi i l'enveja ni el saben anomenar. Són d'aquella fusta vella que ja es deuen acabant. Més la joia que els encanta, lo seu bé, lo seu descans, és la noia, la pubilla, lo cap de brot d'aquell ram. 18 anys, un ull que parla, un cap viu com un pinsà i unes galtes petoneres com 2 lliris muntanyans. Ditxós lo que pugui haver-la, ell sí que la ben traurà. Los hereus de bona casa per les fires i els mercats, quin cop de fer-li l'aleta i tirar-li flors galants. Si no en cullen parauletes, proven deure'n un esguard. Qui no pot segar, espigola, fa de bon arreplegar. Qui legui amb tantes mujades i boscs de pins i alzinars, amb 2 vinyes i 7 vaques i 3 ramades de xais, i hortes de molta verdura, i 5 porcells i viram, i en or sonant 6.000 lliures, i això deixant de comptar 90 dobles de 4 que el padrí li està guardant, totes d'un rei en perruca, que enlluerna de mirar. Pobres hereus, poc s'ho pensen quan en parlen a l'hostal i treuen dots per guanyar-la i a estiracabells s'ho fan. Poc saben que la pubilla calla i sofreix d'amagat i que pensa nit i dia en un fadrí extern honrat, però que no gosa dir-ho perquè és pobra i no tindrà més renda que la que es guanyi ni més dot que 2 mans. 2. La plec del bon Sant Magí ben té prou d'anomenada. Dels encontorns, qui no hi va, no és pas per falta de ganes. La gent, a professó feta, va sortint de totes bandes. En ve de Santa Coloma, la de l'aigua regalada, en ve del pont d'Armentera i de 100 llocs de Segarra. Los trempats xiquets de Valls i les donzelles més guapes del poble de la Llacuna i la vila d'Igualada. Tothom s'hi mou, baladreja lo so dels tabals i gralles. Los fadrins van llambregant, de frau les noies se'ls guaiten. Prou dóna gust de mirar, quins mossetons de més planta. Tot això ho cria la terra, cada un té salut per 4. I les noies, que boniques, com lluen ses coloraines. Quines carones tan tendres que semblen pans d'avellana. Més de totes, la més bella, prou tothom que l'assenyala,
La pubilla d'Albaredes és la que s'endú la palma. Faldilla de color blau, gipó ben negre que amaga un cosset que ni té mida i mocadoret de sarja. Amb tan senzilla com va, tothom la pren per un àngel, que en la cara hi porta el cor i en els ulls hi porta l'ànima. No hi falta qui ha reparat com ell es fixa bo i massa en un fadrí fresc i alegre, prim de cos i roig de galtes. Al convent de Sant Magí tothom entra a encomanar-se i a guaitar l'altar del sant, tot guarnit de flors boscanes, i on sembla un crostisser d'or tanta llum de cera blanca. I havent-lo vist surt tothom, pel mig del camp barrejant-se. Els músics sonen amb força, la gralla treu ses tonades, los fadrins cerquen fadrines i a son cau d'orella parlen. Quina bronzitud d'abelles que volen aixamanar-se. Cadascú pel seu cantó vinga a bescanviar paraules. Qui no té feina se'n busca i qui l'en té se la guarda. La jovent tot van xiu-xiu, ses converses són molt llargues i amb llevat de pa de bodes pasten les seves paraules. Romp lo ball, a s'harmonia les parelles rodant passen i quin llevant que s'aixeca de faldilles voleiantes. La pubilla d'Albaredes també volta aparellada, amb aquell fadrí mateix que a l'arribar tant guaitava. A son pare quan los veu li escapa una mitja rialla, que el fadrí bé el coneix prou i si va la diu li agrada i li n'entra una sospita que el fa rumiar i repensar-se. I entretant segueix lo ball, lo ballar de gust mai cansa. Alça, volta-la que és dia, que això és vida regalada. Quan un se troba ballant, tot balla en lo món, tot balla. Després del ball, vells i joves s'aconvoien en collades per anar a veure en les fonts que fan tants i tants miracles i se'n tornen a l'església a resar i a agenollar-se davant Sant Magí gloriós, patró de la brufaganya. Com que Sant Magí és tan bo, tothom li demana. Los malalts, bona salut. Los vellets, mort ben cristiana. Los del camp, bella collita. Los cavalers, feina llarga. Los marxants, força pessetes. Les noies, no cal parlar-ne. Sant Magí hi fa la rialleta quan les noies s'hi encomanen. També hi ha entrat la pubilla, son ballador l'acompanya i agafats ben d'amagat en una estreta encaixada, tot fent una prometença, per si va bé tot, exclamen: adéu, gloriós Sant Magí, feu-hi més vós que nosaltres. 3. La pubilla està sentada cosint al peu del balcó, del vell balcó de sa cambra, que sembla el niu de l'amor. De tant en tant, neguitosa, gira el cap per tots cantons. De tant en tant seu i s'alça i torna a cosir de nou. Prou que n'hi deu passar alguna quan n'hi fa feina de bo. Tot d'un plegat s'ha aixecada i ha sentit una remor, que és trepig de ferradures, amb l'odrin bé es coneix prou. Ses velles galtes se tornen totes de color de foc. Recula i no sap què fer-se, li pega un gran tremolor. Vol cosir i li cau per terra, l'agulla i la feina i tot. Corre al mirall, s'entrebanca i a la fi surt al balcó. Veu venir muntant amb aire lo seu fadrí ballador. En lo front la gorra musca, en lo cos un gec foscós, al costat faixa vermella i un pensament en lo cor. Lo brau matxo que ell cavalca tot va enflocat i amb colors, amb llargs serrells les ventreres i lo bast i els ronsals nous, corrent amb tan bella carga
i com em va de cofoi. La pubilla amb amor mira, lo fadrí que ja és al bosc. La primera miradeta, ell ja està encès de rojor. La segona miradeta, ja n'hi arrenca una cançó. La cançó que li cantava, d'una noia com un sol, que la cavallera rossa li arriba fins als talons. Ella corre i baixa i crida, son pare i padrins i tot, i surten a l'era a rebre'l, el volten per tots cantons. Al descavalcar, la noia s'hi atansa abans que tothom. Son pare les mans hi encaixa. Los vells no hi veuen de goig. Lo padrí entre dents murmura: «Sembla tot un bon minyó». La padrina va eixugant-se lo llavi amb lo mocador i el ca, que primer lladrava, li llepa els peus tot festós. A l'entrar dins, en la taula, los hi espera un ressopó de formatge i ous del dia, nous, pa blanc i vi del bo. Lo fadrí prou s'explicava que era atrevit son amor, que la pubilla era rica i que ell era un pobrissó. I lo pare amb ses paraules li trenca aqueixes raons, amb les de que mai la ditxa no s'ha de comprar a pes d'or, que ell per conreuar l'hisenda necessita d'un braç fort, que bé prou que el coneixia, que serà l'amo i senyor, que els seus pares compareixin per arreglar-ho aviat tot, i dient a la pubilla, fent-li paternar els raons, si el volia i l'estimava, quin sí més sortit del cor. I ja tot va ser alegria, i broma, i parlar d'amor, i de complir prometences a Sant Magí gloriós, i dels festeigs que s'hi duren, que com més aviat millor, i a l'avi els ulls li espornaven, puig veia obriacat de goig, a l'arbre de Sant Issaga, com trauria nous rebrots. Heu escoltat La pubilla de Josep Franquesa i Gomis.